Hi ha uns altres instruments que semblen guitarres però que tampoc són requints, que ho toquen les Illes Canàries. I, en fi, hi ha molta classe d'instruments a cordes, eh? Sí. Molts, molts, molts. Hi ha el lut també, el lut gran i el lut petit, en fi. La mandola també. La mandola, sí. Ah, llavors, l'altre aspecte del treball del grup? L'altre aspecte és la neta que em parla millor que jo, perquè és l'aspecte sí. Doncs és la, sempre la rebuscada de coses noves, coses que a vegades estan oblidades, que la gent no se'n recorda, no, que s'han perdut. Ens agrada molt buscar, demanar, preguntar, anar als mateixos pobles, demanar a la gent com, quines danses hi ha en tal poble, tal regió, demanar com se balla, com és la música. Ens preocupem una mica perquè ens agrada molt, sobretot la búsqueda de coses velles. Que... I cap on heu anat cercant fins ara? Fins ara hem anat doncs, bastant per l'Aragó, per Catalunya sí, a Tarragona mateix. Hem estat buscant la gota catalana, que estava bastant oblidada. La gent ja no se'n recordava com se ballava. L'hem pogut ressuscitar gràcies a molts ballets dels pobles que ens han explicat com ho feien. I, en fi, altres danses són ja conegudes, que tothom les coneix, però vaja, tenim tres o quatre danses que són estrictament personals del grupament. I una pregunta indiscreta, cap aquí a Catalunya Nord heu fet alguna recerca? Aquí a Catalunya Nord, doncs, fins ara no. M'agradaria molt trobar una dansa, que és molt difícil de trobar, que és la contradansa, però penso que, segons m'han dit, està quasi perduda. Contrapàs? Contrapàs, sí. Sí, jo he sentit parlar d'un poble que ballava el contrapàs encara i es ballava també a Prats de Molló. A Prats de Molló n'hi ha alguns que encara coneixen el contrapàs, però el contrapàs s'ha perdut perquè el contrapàs era al principi, antes de la sardana, era el contrapàs que es ballava en línia, com diuen aquí. El comptes de les sardanes es ballen en rodona, no? Sí, una mica diferent. És una mica diferent, però i el contrapàs també es ballava només amb homes. Amb homes hi ha també una lletra molt bonica, però sí. Clar, la música no la sabem, eh? Tinc un llibre que hi ha la lletra tota marcada sí. I és cantat. Uns canten fent una pregunta i els altres homes responen a la pregunta aquesta sempre cantant sí. I sempre ballant el mateix pas. Això que ens agradaria molt trobar. De pas, ja que estem aquí, demanem si hi ha algú que la conegui i ens la pugui explicar com va, si estarem molt, molt agraïts. Sí, sí, seria molt important, a banda que estigui completament extingida. Això. I a veure, una altra idea que se m'acut és de saber quins components té la rondalla. Bé, ho hem dit després, es compuneix de bandúrries, essencialment. Sí, moltes. Moltes, les primeres són bandúrries. Hi ha també calca mandolina, perquè és un xic diferent. La bandúrria es veu que és acordat, és un instrument que té 6 cordes dobles, que és acordada en quartes. Que la mandolina és acordada en quintes, és la diferència. I també la bandúrria és més dolça, és més, força més dolça que la mandolina, el seu és força més dolç que la mandolina. I més agut també. Després hi ha el laut, que és igual que la bandúrria, però en una octava a sota, i que fa els tempos graves. Després hi ha guitarres, que fan l'acompanyament, que fan el tempo. I tenim un contrabaix també tenim un contrabaix, molt bo, en Joan Fernández, que és molt bon músic. Molt bon, compositor també. I és tot, no? És tot. Sí, tenim
L'octavilla també, l'octavilla. L'octavilla que és un instrument que, no sé, no he pogut trobar l'origen d'aquest instrument. És, té la forma d'una guitarra petita, per ser més petita que la guitarra, però més gran que el requinto, i que toca també com la bandúria, que és corda igual, però que toca una octava sota. Els components de la nostra rondalla. I a nivell de la música, seguiu música tradicional ja composta o, com que m'heu parlat de compositor, suposo que hi deu haver algunes composicions vostres? I fem pels ballets, en principi, són músiques tradicionals que són conegudes i que els arregla el fill de Nita Jordà, el José, que és el nostre xef, és jovenet, ja ho és, més el cor sense enganya, el pit espera per la rega dels anys, com diu un grandó, ten 15 anys només i toca meravellosament, i és ell que arregla tots els ballets i totes les músiques dels ballets, i ell que fa músiques també de ballets nous o de cants nous o de músiques que toquem nosaltres entre dos balls per deixar descansar els balladors. Ens arriba que toquem música, ho cantem també, i sovint són composicions del fill de la Nita o del nostre Joan Fernández, que toca el contrabaix. És a dir, que per resumir, a nivell de la música hi ha les composicions tradicionals, això, i composicions de creació vostra. Noves, sí, i altres creacions noves. Això. Encara en tenim dues o tres creacions que no les podem treure encara a la llum, passa que no tenim prou balladors, és una demanda també que faig. És una pena molt grossa que els nois no sàpiguen comprendre que és molt bonic el ballar i que no vulguin continuar fent-ho. He de dir que tenim moltes noies. Compteu pas amb això, que tinc les cames més enrabenades. Tenim moltes noies que ballen molt bé, són totes molt maques, però ens falten nois. És una pena, però en fi... estic una mica més tranquil·la perquè veig que és el problema que hi ha en tots els grupaments, ja sigui d'aquí, del Rosselló, com de Barcelona, també tenen els seus problemes per trobar nois. És una pena. Doncs això ens porta directament a la pregunta de quina és la composició del ballet pròpiament dit. La composició, pues, no ho sé, fem tota classe de ballets. Els nois fan balls molt macos, com ara ball de bastons, hi ha el ball de panderetes, hi ha la jota aragonesa, que també agrada moltíssim, i portem molts balls catalans, i de València i de Mallorca, però, ja dic, falta nois que vulguin ballar. I quants sou en total a ballar? A ballar, doncs, som, s'ha de dir que tenim dues parelles petites, després tenim quatre parelles de joves, de noies n'hi ha 10 o 12, i després tenim l'aixa d'or, que diem nosaltres, que són quatre parelles ja de gent que no són pas, no tenen pas 15 anys, però tampoc en tenen 70, ho fan molt, molt bé, i fan balls doncs, més tranquils, balls de l'Aragó, sobretot, amb castanyoles, i canten. Cal dir que els de l'aixa d'or, aquí que en dieu, són els pares dels balladors dels joves, eh? I que ballen molt bé també, exactament, i ballen molt bé. El que passa amb els nois, que certs nois vindrien a ballar, però hi ha una cosa que passa, que els diuen els companys, els diuen, vas a ballar, bé, què és això de ballar? De ballar, ballar, és per les noies, i que et sentes noia o què, si vas a ballar, i és això, és aquest esperit. És una mena de complex una mica estúpid. Això, no? Esclar, exactament. Esclar, és això. Jo si no vinc és que tinc por de no pas fer-ho bé, és l'única raó. Però ja t'ensenyaríem bé, no t'ho guanyaré. Seria massa difícil. Ja vindria una noia ben guapa i donaria lliçons per tot a sol. I una altra, potser no sé si és la darrera, veurem si en surten més, si la meva imaginació en treu alguna, però m'interessaria saber quines actuacions feu, primer del banc d'aquí de Catalunya Nord, i quines actuacions feu també a fora de Catalunya Nord. Això, ah sí, si vol. Bueno, bé, a Catalunya Nord sortim molt, ara que és l'intersaison, com diuen, que s'hauria de calmar un xic, i bé, continuem de sortir un parell de vegades cada setmana,
perquè ens demanen i es veu que agrada molt això de la rondalla que acompanya els ballets, agrada molt i la gent no ho saben, sovint no ho saben i no ho coneixen, i quan han vist una vegada ens tornen a cridar i tornem a anar. Bueno, sortint d'aquí, és clar que a la sessió de l'estiu, quan hi ha els turistes, sortim quasi cada dia, perquè ens demanen per tot i no podem prendre tot el que ens demanen, no podem respondre en tots, perquè no és pas possible, perquè hi ha la mirada de petits que han d'anar a escola i quan la període de les vacances va bé, però quan tenen a escola l'endemà no es poden fer actuar i... Bueno, dos, sortim molt a l'estiu. I després d'aquí, aleshores, per tot arreu a França, ens avant, al mes de setembre aquí anem dins la Maiana, que ens han demanat allà, que han vingut a veure, que han sigut embalats, com diuen aquí, i que ens volen veure, que ens volen... Bueno, i anem allí uns quants dies, anem en d'altres puestos per tot arreu a França, i després també anem de l'altra banda dels Pirineus, al mes d'agost, per la Diada, els 11 de setembre, van ser convidats per la Generalitat de Catalunya a anar a Ascó, on se feia el primer festival de jota catalana. Jota, diem, parlant català, és la primera vegada. I vam anar a Ascó, vam actuar a Ascó, vam fer tota l'actuació, quasi, i vam vindre dos grups altos, un grup de Tortosa, la Tortosa que va presentar la Jota Tortosina, el Bolero Tortosí també, sí. I després un grup d'Ull de Molins, que ens va estranyar perquè va ballar un ball que es balla aquí, que es diu Ball de Majorales, que aquí es balla d'una manera lent, com un menuet. I allà es balla com una jota, és una jota. Però exactament és com ho ballem aquí, perquè les majorales té dues partides. La primera és minuet, tal com ho fem aquí, i la segona és la jota. Si sembla més a la que fem aquí que no pas la que vaig veure allà a Barcelona, eh? És el meu punt de vista, després del que he llegit. Era forrada com n'estrena en tots els rics. Allà, qui muntarà el trinc? Un, dos... El papà, la mamà i el nin, sí. Els projectes els tenim ara el mes que ve. Anar a fer la cloenda del Congrés de Cultura Catalana a Girona, que és el més immediat que tenim. Després he estat parlant també amb el representant d'Escó i estem ja engaixats per l'any que ve per tornar a anar a Escó i a altres pobles de la Ribera, com ara Flix, Mora, Vinebre i Batea, tots aquests poblets. Després també com immediat, segurament pel mes de maig, tindrem una trobada d'esbarts aquí a Perpinyà, també pagats per la Generalitat de Catalunya, vindran esbarts de Barcelona i farem venir també esbarts d'aquí, de Catalunya Nord. I després com a projectes doncs tenim Saragossa, anar a ballar a Saragossa, ja sigui pel mes de maig o per les festes del Pilar. Com un grup, diguéssim, estranger, en Espanya, però per fer conèixer la gent que aquí a Catalunya Nord se segueix una tradició sobre el folklore molt forta i molt bona, i anirem a presentar doncs, les danses d'aquí, les danses que presentem, les danses nostres. Un bon panxista cerca per res que cansi, no cerca fora que s'arregla el canyó. S'estima més un litre de vi ranci que un petit veire d'aigua del volum. La millor aigua per veure... Catalanes, del Rosselló, de València, de Mallorca i de l'Aragó, ben segur. El que m'agrada molt, jo personalment, clar, com a membre de la Bressola, és que heu agafat l'àmbit dels països catalans com a font de, diguem, d'inspiració, tant a nivell musical com a nivell de ballet. I això, clar, és evident que ho aprecio molt, perquè són poques les vegades que la gent gosa anar fins al final del que em sembla que és la natura de la nostra evolució, que és d'agafar el conjunt de les nostres arrels i no pas d'estirar una arrel d'una banda i una arrel de l'altra de manera que no es pugui més retrobar l'arbre.
Doncs això és una cosa que aprecio molt i el que m'agrada força és que veig que teniu un programa carregadíssim. Pues sí, sí. Sí, per ara molt carregat. Per ara sí. Ja veurem com acabarem, eh? Tenim molts ensajos, dimarts i divendres, al Centre Espanyol. Després i mecles al vespre fem ensajos amb la rondalla, amb els músics. I, en fi, de tant en tant també fem excursions pel nostre costat, també ens divertim una mica. Organitzem sempre una excursió de ple per conèixer coses diferents. Després fem sempre un sopar a l'any o dos. Celebrem l'aniversari del grupament també. Organitzem ball de carnaval, en fi, tot una mica. Per no fer-nos vells gaire aviat, aprofitem tot el que surt. Ja ho sabeu, el món és una balla i és urús el que sap ben ballar. Mengem ben bé i fem força ripalla, el temps és curt, n'ha cal aprofitar. I quan vendrà la cama... Doncs me sembla que ha estat una informació molt bona. Jo crec que ja, malauradament, potser no tothom a Catalunya Nord veu ben bé l'amplitud que pot tenir el nostre folclore, encara que no m'agradi massa la paraula, vull no, dir que directament, no, no, no. Suposo que per vosaltres passa igual, però diguem les nostres tradicions, la nostra manera de ballar, la nostra manera de fer música, i jo crec que la tasca que feu és enorme i que caldria que fos encara més, però veig que ja avanceu força, encara més coneguda a Catalunya Nord i que no hi hagi cap vilatge de Catalunya Nord que no hagi conegut els ballets de Sant Jordi. Amb gràcies. Ben adobats. Ho veurem així, perquè ens agrada molt. Ben cada vegada que una organització ha fet, ens ha cridat a nosaltres per una organització de Bienfaisal, no sé com diuen aquí, tot això, sempre hem dit, som aquí i sempre hi hem sigut en ple. La Bressola, per Arrels, per qualsevol que ens demani, sempre hi som. Moltes gràcies. Sempre seràs en tot temps reina dels catalans, de la plana al Canigó, seràs cantada dins tot el Rosselló. Sur les gravilles tot seca o bé, i tot el torn d'aquell braser, tothom respira malgrat el fum de carn torrada, aquell tan bon perfum. Sense cap taula per posar el pa, sense cadira per s'assentar, trets a catars t'ho passa bé amb aquell vi de calcabun celler. Cargolada sempre seràs en tot temps reina dels catalans, a la plana al Canigó seràs cantada dins tot el Rosselló. Del nostre vi tan renomat tots els canyors s'han arregat i la borratxa plena de vi dins de les mans se fa sempre per a mi. Cargols socis, tot hi ha passat, de les costelles l'os és pelat, de l'alioli i el plat és net, i amb el vi blanc no sent passar la set. Cargolada sempre seràs, en tot temps reina dels catalans, de la plana al Canigó seràs cantada dins tot el Rosselló. Quan del país sem separats, que l'enyoré nos ha agafats, la cargolada res de millor per reapropar el nostre Rosselló. Dins l'amistat i per molts anys tots reunits entre companys, podem cada any recomençar
de riure un poc i de nos amusar. Cargolada sempre seràs, en tot temps reina dels catalans, de la plana al Canigó. Seràs cantada dins tot el Rosselló. Doncs per acabar aquesta missió, acabeu de sentir La Cargolada, una cançó interpretada pel Ponet. Aquesta, doncs, ha estat una missió especial sobre els ballets de Sant Jordi, realitzada per l'Associació Cultural La Bressola.